ens tornem a veure una altra setmana. Molt bé, avui explicarem un conte. Doncs avui us llegiré un altre conte. Et llegiré un altre conte, a tu, d'un aneguet. Un aneguet que era diferent i que tothom li deia que era lleig. Avui llegiré el conte de l'aneguet lleig. Si vols que expliqui el conte, aixeques el dit fins a dalt, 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 agafes aire i fas que comenci el conte. L'aneguet lleig. Vet que una vegada que hi havia una granja molt i molt gran i molt maca, on hi vivien un munt d'animals de granja. En aquesta granja hi vivien animals de granja. Hi vivia un porquet que feia oic, oic. També hi vivia un gall que feia quiquiriquí. Hi vivia una ovella que feia bé. Hi vivia una vaca que feia mu. I també hi vivia una ànega. L'ànega dormia sempre en una caseta de fusta al costat de l'aigua. Els ànecs saben nedar, saben caminar pel terra i també saben volar. L'ànega no marxava gaire lluny de la seva caseta perquè estava covant els ous. Covar els ous vol dir que s'asseu a sobre i els hi dona escalfor perquè d'aquells ous sortiran aneguets. Després de molts i molts dies, els ous es van començar a obrir i de dins van sortir uns aneguets petitets, petitets, petitets i tots molt bufons. Eren tots els aneguets iguals. Eren grocs, amb un bec petit, unes potetes petites i unes ales molt petitetes. Eren molt i molt macos. Tots eren iguals, menys un. Un era diferent. Era més gran, tenia el bec més gran, tenia el cap més gran, tenia les plomes més fosques. Era diferent. Els animals de la granja, al conèixer la notícia del naixement dels aneguets, van venir a veure'ls. Aquells animals, quan van veure els 3 aneguets, que eren grocs, van començar a dir: «Oi, que macos que són preciosos! Heu vist les seves plomes? Oi, aquest bec tan petitet que té, és preciós! I les seves aletes fan molta gràcia!» Però els animals de la granja, quan van veure que hi havia un aneguet que era diferent, se'n van començar a riure d'ell. Oh, pobre aneguet, al sentir tots aquests riures dels altres animals de la granja. L'aneguet va començar a caminar i a passejar per la granja i va anar a caure a l'estable on vivia la vaca. La vaca li va dir a l'aneguet: Tu, tens un bec molt i molt llarg. Ets molt lleig, més que lleig, va dir la vaca a l'aneguet. I com estava l'aneguet? Estava content? No, estava trist. I aquestes paraules li van fer mal aquí dins. L'aneguet va seguir caminant i caminant,
per la granja i es va trobar amb un altre animal, amb els conills. Els conills, quan el van veure, li van dir: Tu tens les plomes molt i molt fosques. És que ets molt lleig, però lleig de debò, li van dir els conills. I com estava l'aneguet? Els conills se'n reien de l'aneguet. L'aneguet estava trist. Aquelles paraules i el fet que es reien d'ell li feia mal. Mal aquí dins. Però vosaltres penseu que això va parar? No. L'aneguet seguia caminant tot trist. Buscava amics amb qui jugar. I en lloc de trobar amics amb qui jugar, amb qui es va trobar? Amb un porc. Un porc ben brut i ben pudent. I ell li va dir: Oi, és que tens unes potes que són molt i molt llargues. És que ets lleig, però que molt lleig. I se'n va riure d'ell. L'aneguet no estava feliç, estava molt i molt trist per aquelles paraules i aquells riures que li feien mal. On li feien mal? Li feien mal aquí dins. Caminant, l'aneguet es va trobar amb les ovelles i tot belant li van dir: Bé, aneguet, quin cap més gran que tens, bé, ets lleig, lleig, lleig. I se'n van riure d'ell. L'aneguet està molt i molt trist. Tots els animals de la granja li diuen el mateix, que és lleig i que se'n riuen d'ell. L'aneguet no està bé. Per què ningú no m'estima? Deia l'aneguet. Per què sóc tan lleig? L'aneguet estava molt i molt trist. I, tot sol, no va poder dormir en tota la nit. Al matí, ben d'hora, l'aneguet ja ho va decidir. Va decidir que havia de marxar de la granja, que no es podia quedar més en aquella granja on tots els animals sempre li deien el mateix, que era lleig, i sempre feien el mateix, que se'n reien d'ell. L'aneguet ja no vol estar amb aquests animals que diuen paraules lletges i que el fan sentir tan malament. Ell vol marxar i veure món. Caminant i caminant, va passar molts i molts dies tot sol pels camps, fins que un dia es va trobar amb un altre animal, que no era un animal de granja, era un animal amb tot ple de punxes aquí a l'esquena. Molt bé, era un eriçó. Un eriçó que estava prenent el sol en el camp li va dir: Aneguet, per què estàs tan trist? I l'aneguet li va contestar: els meus germans em diuen lleig perquè sóc diferent de tots ells, va contestar l'aneguet. L'eriçó va fer una cara de sorpresa. Lleig? Tu? Tu no ho ets pas. Tu ets diferent. Tots som diferents. Però tu, lleig, no ho ets. A mi em sembla que els teus germans s'estan portant malament. L'aneguet estava molt i molt sorprès. Era la primera vegada que un animal no li deia que era lleig i no es reia d'ell. L'aneguet va seguir caminant i caminant, seguint el seu viatge, fins que es va trobar un altre animal que no és de granja. Era un animal que viu als boscos i que és una guineu. L'aneguet, caminant, va trobar-se amb una guineu i la guineu, amb molta curiositat, li va demanar: Aneguet, per què plores? Com és que estàs plorant tanta estona? L'aneguet va contestar: perquè els animals de la granja em diuen que sóc lleig. Com que ets lleig? Va dir la guineu. Tu lleig? No, tu ets diferent. Les teues plomes tenen un altre color, el teu bec és diferent, el teu cap té una altra mida, però no ets lleig. No ho entenc. Aquests animals de granja diuen paraules lletges. Ells sí que diuen paraules lletges que fan mal.
La Neguet va seguir el seu viatge caminant i caminant i es va trobar amb un tercer animal que no és de granja. Té moltes plomes i a la nit diu «Buh, buh», un mussol. Més tard, un mussol el va veure des d'un arbre i li va preguntar «Què et passa, Neguet?» La Neguet va contestar «Tots els animals de la granja es riuen de mi». «Com que es riuen de tu? Això és molt lleig. Riure-se'n dels altres és una cosa molt lletja que no s'ha de fer. Això fa molt mal. Ai, a mi em sembla que aquests animals de la granja no són gaire bons». La Neguet seguia caminant i viatjant. Estava tan cansat de caminar que aquella nit, a prop de l'estany, es va seure i es va adormir. Així va tancar el cotxe, va ficar de costadet, va tancar els ulls i fa... Ai, es va dormir. I va passar tota la nit. I quina sorpresa va tenir al dematí en aquell estany. Quan es va despertar, va veure uns cignes molt grans, bonics, elegants, que nedaven a l'estany. Quina sorpresa va tenir la Neguet? Que aquells cignes es van apropar i li van dir «Ei, Neguet, per què estàs tot sol? Va, no estiguis trist, vine a nedar amb nosaltres, ens ho passem molt i molt bé, és molt divertit, vine a jugar, quan més serem, més riurem». La Neguet no va dubtar i es va ficar a l'aigua i va començar a nedar. És la primera vegada que uns altres animals volen que vingui a jugar amb ells. No m'han dit lleig, no s'han rigut de mi. Que bé! La Neguet, contentíssim, els va seguir jugant. A aquella Neguet li va agradar tant nedar que es va passar molts i molts dies amb els seus nous amics, els cignes. Els dies van anar passant i aquella Neguet menjava, dormia i jugava amb els seus amics. I saps què passa si cada dia mengem, dormim i juguem amb els nostres amics? Doncs que ens fem grans. I un dia, mentre nedava, la Neguet va veure el seu reflexe a l'aigua de l'estany. Quina sorpresa que va tenir! Que la Neguet va descobrir que no era un ànec, sinó que era un cigne de color blanc i molt elegant. Els animals de la granja, en veure'l, van quedar sorpresos i li van dir «Oi, ja no ens riurem més de tu». Tots havien après la lliçó. Mai no hem de riure'ns dels que són diferents de nosaltres. Recorda, tots som iguals i tots som diferents. I des d'aquell dia, la Neguet va nedar molt i molt feliç a l'estany. I conte contat, aquest conte s'ha acabat. Molt bé, has vist? Jo ja he explicat el conte de la Neguet lleig. Avui tens una tasca a fer. Per no oblidar-te, hauràs de cantar la cançó de la teva classe. D'acord? Te'n recordes com és la cançó de la teva classe? Em sembla molt bé. Però abans que cantes la cançó, anem a recordar, anem a explicar el conte una altra vegada, però aquesta vegada amb la teva ajuda. D'acord? Recorda ben fort que jo no et sento gaire. Comencem una altra vegada, anem endarrere, així m'agrada, comencem molt bé i comencem amb el conte de... Quin conte és aquest? Molt bé, la Neguet lleig, ho has fet molt bé. Vet aquí una vegada que hi havia... On és aquest lloc? Que hi ha molts animals. Una granja, molt bé. Vet aquí una vegada que hi havia una granja. En aquesta granja hi havia aquest animal. Quin animal és aquest?
Molt bé, un porc. També hi havia, que cantes de matins quan surt el sol, un gall. Ho has fet molt bé. Aquí tenim un altre animal. Quin és? Una abella no, Abella no. Tornem-hi. Ovella. Veus que no et sento bé? Ho has de dir ben fort. Torna-hi. Molt bé, ovella. Ara sí que t'he sentit. Clar que sí. I ens fa falta aquest d'aquí darrere. Perfecte. És una... Molt bé, una vaca. Ho has fet molt bé. En una granja, un porc, un gall, una ovella, una vaca. Aquests són animals de granja. I en aquesta caseta, qui hi viu? En aquesta caseta hi viu una ànega. Ànega. Molt bé. L'ànega viu en aquesta caseta de fusta, al costat de l'aigua. Recorda, com ho fa l'ànega per desplaçar-se? L'ànega pot volar? Sí, molt bé, els ànecs poden volar. L'ànega pot caminar? Sí, els ànecs poden caminar. L'ànega sap nedar? Molt bé, l'ànega sap nedar. Però no marxa gaire lluny de caseta seva. Per què? Te'n recordes? Perquè està covant, escalfant els ous perquè surtin ratolins. Els ratolins surten dels ous. No, que et vull enganyar. Perquè vol que surtin aneguets. Dels ous sortiran uns aneguets molt i molt petits. Els ous es van obrir i de dins van sortir uns aneguets grocs, bufons, amb el bec petit, les ales petites, el cap petit i les potes petites. Tots eren iguals? No, n'hi havia un de diferent. I què li passava al que era diferent? Que el seu cap era gran, el bec era gran i les plomes eren fosques. Perfecte. Has escoltat molt bé el conte. Què van fer els animals de la granja quan van veure els aneguets? Quan van veure els aneguets grocs, estaven contents. Però quan van veure l'aneguet diferent, què van fer? Li van donar besitos? Van fer abraçades? No, van fer una cosa molt lletja. Què van fer? Van riure. Ei, això és lleig. Riure dels altres és una cosa molt lletja. No es fa. La vaca li va dir que era lleig perquè tenia el... Com hem dit que es deia? El bec molt llarg. Molt bé. I se'n va riure d'ell. Perfecte. I l'aneguet com estava? Content o trist? Trist. Oi que si algú ens diu que som lleig o que es riu de nosaltres no ens agrada i ens fa mal aquí dins? A l'aneguet li passa el mateix. Uns altres animals de granja són els conills. Els conills se'n reien d'ell perquè tenia les plomes fosques. Si un animal té les plomes fosques, ens hem de riure d'ell per això? No, ell té les plomes fosques i un altre animal tindrà les plomes clares. Això no és motiu per riure-se'n. El porc també se'n va riure de l'aneguet. Perquè tenia les potes llargues. Doncs saps què? Jo tinc les potes llargues, són molt llargues, i estic molt content amb les meves potes. Oi, quin porc més dolent. I les ovelles es van portar bé? Gens ni mica. Li van dir que tenia el cap ben gran. I a més diuen que era lleig. I se'n reien d'ell. Amb tot això, l'aneguet no estava content. Estava molt i molt trist. I li feia mal a on? Aquí.
D'acord? Aquella nit, la Neguet no va poder dormir en tota la nit i va decidir... Què va decidir? Va decidir que s'havia de barallar? No. Va decidir que havia de cridar? No. Ell va decidir que no volia jugar més amb aquells animals de granja i va decidir viatjar per veure animals diferents. Caminant i caminant durant molts i molts dies, es va trobar amb un animal que no és de granja. Te'n recordes? El de les punxes a l'esquena. Molt bé, l'eriçó, te'n recordes? Està molt bé. L'eriçó li va demanar perquè estava trist i la Neguet li va dir perquè els seus germans li deien lleig perquè era diferent. I què va fer l'eriçó? Se'n va riure d'ell? No. Li va dir que era lleig? No. Tot el contrari, li va dir: tu no ets lleig, tu ets diferent, tots som diferents. La Neguet va seguir caminant i caminant i es va trobar amb un segon animal que no és de granja. Te'n recordes? Que viu al bosc? Molt bé, una guineu. Es va trobar amb una guineu i li va demanar: a Neguet, tu per què plores? Perquè els animals de la granja em diuen que sóc lleig. I què va dir la guineu? Que no és lleig, exacte. I que aquests animals que van dient aquestes paraules lletges, ells són els dolents, que es porten malament. Un altre animal. Una perdiu. No, una perdiu no. Un colom. No, no és un colom. És un animal que no és de granja. És un mussol. El mussol li va preguntar: què et passa, Neguet? I ell va contestar que els animals de granja es riuen de mi. El mussol, no gaire content, va dir: ei, no podem riure'ns dels altres, això és una cosa molt lletja i no s'ha de fer. D'acord? No ens podem riure dels altres, està molt malament. La Neguet està cansat de tant caminar i es va seure al costat d'un estany. El dia següent, te'n recordes? Va tenir una gran sorpresa, que a l'estany hi havia 2 animals, grans i elegants. Te'n recordes quins animals són? Són uns animals que no són de granja. Te'n recordes com es diuen? Es diuen uns cignes. Molt bé. Si anem a algun estany, podem trobar algun cigne de tant en tant. Molt bé. Els cignes? Què volien els cignes amb la Neguet? Es volien barallar? Volien queixar-se? No. Volien jugar amb la Neguet. La Neguet estava contentíssim. Era la primera vegada que uns animals volien jugar amb ells. No s'ho va dubtar. I què va fer? Doncs jugar amb ells, que s'ho va passar molt i molt bé a l'aigua amb aquells 2 nous amics. La Neguet es va quedar en aquell estany molts i molts dies i va menjar, i va dormir, i va jugar. I què li va passar a la Neguet? Que es va fer petit? No, que es va fer... Molt bé, es va fer gran. I un dia va descobrir que ell no era una Neguet, sinó que ell era un cigne. Era gran i elegant. Els animals de la granja el van veure i van quedar sorpresos, que ja no en riurien més de tu. Ei, això és molt lleig. Recorda-ho, Aquests animals es porten molt malament. Què és això de riure's dels altres perquè són diferents? Recorda que jo sóc diferent. Mira, jo tinc barba i tu no. I tu també ets diferent. Els teus ulls són un altre color, el teu cabell és una altra forma, sí? Tots som iguals i tots som diferents i no podem ni dir aquestes paraules lletges i tampoc podem riure's dels altres. Molt bé. Tots els animals de la granja van aprendre la lliçó, que mai no ens havíem de riure des que som diferents a nosaltres. I des d'aquell dia, la Neguet va ser molt i molt feliç. Ara sí que
i vet aquí un gos, i vet aquí un gat, aquest conte s'ha acabat. Bien! Però no m'ha acabat del tot. Mira aquí al costat. Aquí al costat, ara et deixaré una sorpresa. A l'acabar aquest conte, fes clic en aquesta sorpresa i veuràs el conte una altra vegada una mica diferent de l'Aneguet lleig. D'acord? Molt bé. Doncs vinga. Adeu. Adeu, adeu. Mireu que tinc aquí, tinc una... La granota, la bibliolina... I també diu adeu. Adeu, adeu. Ui, que no se li veu la cara. Recorda, fes clic aquí al costat. Bye, bye.